En aquest vídeo aprendrem a resoldre equacions de segon grau del tipus completes, és a dir, on hi ha una a multiplicat per x al quadrat més bx més c igual 0. Aquestes equacions es resolen mitjançant la fórmula general de l'equació de segon grau, que per poder-la utilitzar hem de comparar aquesta equació en concret amb la seva forma canònica, és a dir, amb la forma aquesta general, ax al quadrat més bx més c igual a 0. Aquí hem de comparar què és a, què és b i què és c. Hem de trobar aquests valors. Això és el primer que hem de fer. I com ho fem, això? Fixeu-vos, a m'indica el número de x al quadrat que té aquesta equació. Quantes x al quadrat té aquesta equació? Doncs en té una. Per tant, voldrà dir que a val 1. B és exactament el número de x que té aquesta equació i en té menys 9. I C és el número de números sense x que té aquesta equació al membre al costat de la igualtat que no hi ha el 0. Per tant, en té 18. És molt important que l'equació estigui en aquesta forma. Si no, no es pot aplicar aquesta fórmula que ara posarem. Un cop tenim A, B i C trobats, apliquem la següent fórmula per trobar el resultat. X és igual a canviar de signe B més menys l'arrel quadrada de B al quadrat menys 4 vegades A multiplicat per C i tota aquesta operació dividit per 2A, el doble d'A. Prèviament dir-vos que l'equació de segon grau, el que hi ha dintre de l'arrel, se li anomena discriminant. I això ens definirà si tenim una solució, dues solucions o cap solució. D'acord? Aquest número és el que us aconsello que calculeu primer. Si fos negatiu, l'equació diríem que no té solució real. Si és igual a 0, diríem que té una solució. I si és positiu, més gran que 0, la solució té dues solucions. D'acord? Per tant, surt a compte fer aquest càlcul al principi, de manera que així ens estalvia fer càlculs absurds. Anem a veure en aquest cas, d'acord? És a dir, el primer que faria és calcular b quadrat menys 4ac, d'acord? Aleshores, vinc aquí i dic, aviam, el discriminant seria b quadrat, és a dir, menys 9, tot això agafat al quadrat, menys 4 vegades a, que val 1, per c, que val 18. Aleshores, amb les vostres calculadores, que són científiques, directament escriviu parèntesis, menys 9, tancar parèntesis, al quadrat, menys 4 per 1 per 18. I això us dona directament el resultat. Això és 9. El resultat és 9. D'acord? Per tant, aquesta solució és positiva, per tant jo ja sé que tindré dues solucions, estem en aquesta situació. Substitueixo aquest 9 a la fórmula. Llavors, comença la fórmula dient canvia de signe B. Això d'aquí, aquest negatiu, significa canvia de signe B. És a dir, posa en negatiu B. Si canvies de signe aquest B, que és negatiu, menys 9 serà més 9.
Més menys. Aquest més menys és per lo que vam dir en anteriors vídeos. L'arrel quadrada d'un nombre sempre té dues solucions, una positiva i una negativa. Per tant, l'arrel quadrada del discriminant, que és 9, dividit pel doble d'A, el doble de 1. Doncs bé, això podem fer l'operació. El 9 es queda tal qual, més menys l'arrel quadrada de 9 és 3, i el doble de 1 és 2. I aquí tenim dues possibles solucions. Una, l'anem per dalt, diguéssim amb el signe de dalt, seria 9 més 3, 12, dividit entre 2 són 6, per tant ho podem posar com a 6, i l'altra solució seria anar per baix. 9 menys 3 són 6, dividit entre 2, 3. I en així tenim les dues possibles solucions que ens deia el discriminant d'aquesta equació. Per tant, les solucions serien 6 i 3. I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.